Senyors passatgers, seguint normes Hola, bon dia. Avui farem un vol des de l'aeroport d'Agra, a la Índia, per anar a veure el Taj Mahal. Això és part del Tour d'Ibao de Meravelles del Món. I bueno, aquí tenim l'avioneta, ho farem amb una Piper Comanche PA24. Anem una mica a la ruta que farem. Si veiem, doncs mira, estem aquí aparcats aquí en l'estacionament general i emprendrem el vol. Bueno, veig que el vent és perpendicular. Bueno, podríem sortir per la pista 30. Indicarem que sortim per la pista 30, que així tindrem vent encara. Vale. I així farem un vol una mica més animadet. Vale. La ruta serà... és... anar fins al Yamuna River, el Taj Mahal, i tornar pel Yamuna River. A veure... Yamuna River... és aquest riu d'aquí. O sigui, és anar a buscar el riu i trobar-nos al Taj Mahal i tornar. Vale. Doncs... Comencem el vol. A veure... A veure què hem de... sí. Vale. Aquí tenim la nostra Piper Comanche anclada. El primer que farem és... això ho tenim posat, hem preparat... Tenim combustible, no? Sí, està a tope. El primer que farem és desenganxar-la. Els comandaments estan lliures. Ocultarem el comandament per poder veure. Primer el que farem és... encendre el màster. Bueno, que això està engegat. Això ho hem d'apagar. Vaja. Engeguem el màster. I ara posem en marxa el pitot, que és el calentador. És que fa bastant de caloreta, per aquí. Obrirem les finestres, perquè fa caloreta, em sembla. A veure com fa. 30 graus. Bueno, està una mica... una mica calenteta aquí dintre. Ara, obrirem la porta. S'ha d'obrir per aquí. Vale, vinga. Obrim una mica la porta. I farem el wall round, la volteta pel voltant de l'avió, a veure si tot està bé. A veure, els flaps estan... això està bé, no puja, no es belluga. Aquests sí que es belluguen lliurement. Les llums estan posades. Jo havia posat les llums. Estan navegació, però estan apagades. Vale. Apagades, desenganxem el... A
gasolinera, combustible, no ens el mirarem, ja ens en fiarem, ja cancel·lar. Això tampoc mirarem, la gasolina. Les pales bé. Ja tampoc té combustible i l'oli i tot això. Ho donarem per fet. Pues això traurem això, traurem la funda i tot, i mirarem, està calent, perfecte. Seguirem fent. Comencem. Això ja ho he mirat, flaps, papap. Això també ho anirem al timó de profunditat, això es molluga. Això també està ferm, vale. Jo crec que ho hem tret tot, no portarem maletes addicionals, vale. D'acord, doncs ara el que farem és engegar. Engegarem el màster. No. Primer, tancarem les portes. Ben ancorada, vale, perfecte. Ara engegarem l'aviònica. L'aviònica està encesa. Tot apagat. A veure, això també encendrem. Això està encès. Test funciona? Sí. Apaguem. Això ho encendrem també. Ara mig està engegant. Això està a 0. Vale. I ara el que farem és posem combustible. Els frens estan posats, sí. Vale. Ara el que farem és posar tot a tope. Primem. Estem injectant combustible. Injectem combustible als capçals dels cilindros. Primem. Anem posant. Ja els havíem fet uns quants, no? Ara, vinga, va. I ara posarem això. Posem això tot a punt. I vinga, encendrem. S'ha engegat tot. Ara el que farem és baixar la revolució. Ara estem deixant el motor les aspes tancades i baixarem tot una mica. Deixarem a mínims. Ara posem la ventilació a full. Això ja ho hem engegat, ara. Això està engegat. Ai. Hem engegat els llums, beacon lights. A quina alçada estem ara mateix? A veure, a quina alçada estem? Estem a 610 i això marca 610 i estem a 540, o sigui que això ho hem de baixar. 40, això està per aquí. Això està bé, ara això que marca 299, això està marcant, sí, això ho hem d'agafar.
està pujant de temperatura. Papa, tot això està correcte. Ara ja podem tancar les finestres. Posem els auriculars, així baixarà una mica el soroll. Perfecte. Ara fem la volta pel voltant. Que apareix aquest cotxet per aquí. Bueno, el que hauríem d'anar a buscar és la pista... Què és aquest? Anem a buscar la pista 30 i això és... A veure... És... Bueno, hem de sortir recte, baixar per la via C i ens trobarem la pista aquesta. Jo crec que amb la pista aquesta tan llarga podem sortir aquí mateix. Vale, doncs vinga. Vale, doncs vinga, anem cap allà. Ens posem bé. Vinga, va, marxa. Trec els frens i a veure què passa. Això m'interessa. Això està sortint. 149AA Alpha Alpha Taxi 2 and hold short of runway 05 using taxiway Charlie cross runway 30 cross runway 05 Delta Alpha. Contact tower on 125.0 when ready. Taxiing hold short runway 05 using taxiway Charlie cross runway 30 cross runway 05 Delta Alpha N149AA Alpha Alpha. Nosaltres no sortirem per la 50, perquè això no sortir. Si podem treure això. A veure això... La ràdio jo vull posar la d'Aiva. Està posada. Posem una de flaps. Necessitarem per desplegar. Hòstia, què passa aquí? Aquí hi ha tot d'aparell separat. Això és l'única. Tres. Fotots aquí al mig. Bueno, sí, està a la pista. O sí. Ah, no, està a la pista. O sí, no sé. No hi ha ningú en aquesta pista. No s'apareix ningú. Doncs fem una cosa. Ara.
posem en marxa això ens dona la senyal. Vinga, anem a la pista. No sé què estan al mig de la pista, els camions aquests. Hosti, per aquí vaig a la pista. No sé qui s'hi fot aquí. No sé qui fa això aquí al mig. Alineat, poso alineat a la pista. Aquí paro. Vale, què em faltaria? Bomba de combustible posada. Flaps posats. Orientació 293. Vale, perfecte. Això també perquè automàtic. Vale, d'acord, doncs vinga. Ara combustible full. La 2000. Deixem el fla. Això està neutral. Vinga, amunt els límits. Vinga, a gorra. Hòstia. Els camionets que surten per aquí. Estem a 80, 90... S'està aixecant sol. Ja està aixecant. Perfecte. Estem a l'aire. Sí. Pren amunt. Ja està. Cap a poc. Estem allà. Flaps amunt. Posem el pilot a l'alçada, el pilot automàtic, enganxat. Ara, marxa el pilot automàtic. El pilot automàtic posat, el d'alçada posat. Opa, això està... Vale. Baixem una mica les revolucions. Això està pitant perquè està massa. El segon, uepa. Per sota les 2.000 revolucions. Bomba de combustible fora. Bé, això bé. Veiem com estan els d'això. Manteniment. Està el motor. Va, bé. Temperatura de la cabina. 27 graus, home, fa caloreta aquí dintre.
baixant el neutral per posar per davant. Ens anem cap a... Ens anem al nord. Ens hem de creuar el riu i seguir-lo. Allà, ballem el riu aquí al davant. Aquí fa com uns meandres i per tant nosaltres excursorem una mica. Ja es veu aquí. Sembla que ja es veu. Allò d'allà és el Taj Mahal, no? Crec que no pujarem fins a 2.000 metres. A 2.000 peus. Aquí. Ara mateix estem cap als 1.000... 1.310, coses així. 1.340, vale. Ara anirem fins aquí, després girarem en direcció al Taj Mahal. Això és Accra. La Índia.
Passem just per davant del Taj Mahal. Bueno, cap al costat, perquè tampoc, si passem just per sobre, no sé si veurem alguna cosa. Maco, no? Això deu estar super prohibit, això de passar el Taj Mahal així, però bueno. Ara el que farem és... Pila d'automàtic... Vale, i ara... Oh, perdó. Entrem també per la 5. No, però sí. Entrem per la 30, no? Això semblava... Ah, mira, és aquí. Entrem per la 30, ben encara. I això ara fora, no? No dic. Doncs fora. Bomba de combustible posada. Ara tot avall. Lapsu. Teòricament tinc vent de cara, per tant hauria de... No veig les llums papa, o sigui, com diu, si vaig alt o vaig baix. Tren avall. Flaps full. A veure si cal 30. Ja estic entrant. Vaig molt de pressa, però bueno, a veure si puc frenar.
pista tan llarga, l'aterratge ha sigut una merda. Ara haurem de mirar cap a on anem. Hauríem de sortir per aquí mateix. Què era la sortida? Tenim els flaps. Fem una caganya. Ja podem treure el transportador. Això fora. Ah, no. Ara el que hauríem de treure és els flaps fora. Llums d'aterratge fora. Stromberg fora. No, navegació taxi. No, taxi bé, land fora. Vale. No sé què he tancat, però... Oh, s'ha tancat alguna cosa, Què ha passat? Hi ha alguna que tanca... I com haurien d'estar? Aquestes també haurien d'estar... Les de taxi també haurien d'estar enceses. Vale. Jo no sé què ha passat, que s'ha apagat el... És que un monstre d'aquests contra mi. Al costat em sembla que hi ha un... Però aquest és dels grossos. Avions grossos. Ara aquí... Ja hauríem de trobar aquí un... Fotos bomberos, però per què no? Ah. Aquí hi ha un aparcament, a la dreta. Enfocat cap aquí. Reparo tot. Vale. Bombes fora. Llums fora. I tot fora. Tot tancat. I ara ja puc tancar. Master. Tanco el master. Ai, master està. Continua, va. Està tancat el màster. Vale. Està tancat tot.
El combustible tancat. Vale. I té 8 euros aquí dintre, Déu-n'hi-do. Ara farem la volteta. Però anem a veure com està l'avió. Va, quina calor que fa aquí fora. Manteniment. Cilindros, a veure. El motor, fem la inspecció del motor. Compressió bé, que estrany. Inspeccionem l'avió. No ens hem carregat aquest. Vale, perfecte. I això està tot bé, perfecte. Vale, doncs això. Hem d'haver posat això usat. Bé. I ara farem la volteta. Ara farem la volteta i encabrarem tot el que hem d'encurar. Vale, vinga. Això, un cranc. Els xocs. Els calços. Això també curat. També. I el lligarem de cua també, no? No sembla que hem trencat. Sembla que tot està bé. Vale, doncs fins aquí el vol d'avui. Avui ha sigut un vol molt curtet. I va. Hem vist el Taj Mahal. I ja està. Per avui hem fet un vol curtet i ja està. Vinga, fins una altra. Adéu.